Què passa, mites? Tot allò, benvinguts aquí al nostre canal, un dia més, que el que farem primer és saludar els nostres companys habituals. Hola, Adri. Hola, tot bé? Tot molt bé. Hola, Sergi. Bon vespre, companys. Nois, la temporada es va acabant i anem allà amb els últims vídeos de la temporada. Tenim l'estiu a la cantonada. Correcte. I ara que ha sigut la final de l'ACB, he pensat, Marc, avui que toca tu portar vídeo, porta una de les finals més èpiques de la història que va haver-hi. Nois, quina creieu que pot ser aquesta final? Qualsevol títol del Barça? No sé, no se m'acut cap que hagi guanyat la penya, crec, eh? N'ha guanyat, n'ha guanyat. Podem fer-ne algun dia. Però no, no és res de la penya. És una final en la que intervé el Barça, però que no guanya. Sergi, et sona aquest nom? Fernando Sanemeterio? Sí, però podem fer un altre vídeo, si vols, Marc. Serà que no, serà que no. Per mi, un dels moments més èpics de la història de la Lliga Espanyola el veurem ara a continuació. Nois, a la 3 veurem el vídeo. 1, 2, dintre vídeo. Crec que no m'agrada. Pues aquí estem. Tercer partit. El Buesa Arena. Caja Laboral venia de guanyar els dos partits al camp del Barça. Havia col·locat el 0-2 a l'eliminatòria. I, nois, no era un Barça qualsevol. Era el Barça que venia de guanyar l'Euroliga. El Barça de Xavi Pascual. El Barça de Pete Michael. L'Orbeck. Ricky Rubio. Navarro. Equipàs. Equipàs. No era qualsevol equip. I Caja Laboral, que havia fet la feina bruta al Camp Nou, al Palau Blaugrana, i ara aquí, al camp del Baskonia, veurem què passa. Endavant, nois. Què penseu vosaltres? Què veieu? Home, jo aquí... d'entrada, que em diguis que és un Barça destacadíssim, però i que li van quedar un 2-0 al Palau Blaugrana, ja em xoca una mica. Però ja, d'entrada, saps? Sí. I després l'altre és veure el Caja Laboral carregat d'ex de la penya, amb un Pau Ribas aquí amb Malena, amb el Trinio Huertas que hem vist abans amb Malena... Vull dir, em xoquen molt aquestes dues coses. Aquí tothom pensava que guanyaria el Barça. Vull dir, al marc de l'equipazo que has dit, lo de l'Eurolliga i tot, aquell any el Barça es mereixia guanyar la Lliga sí o sí. Es mereixia, bueno. La veritat és que sí, que era un equipàs i jugava molt bé. També t'he de dir, els jugadors de la Caja Laboral eren bons, tenien qualitat, eh? Aquí veiem... Vaya triplàs. Un 3-1 de Juan Carlos Navarro, que no sé si us heu fixat, però a falta de 55 segons guanyava de 5 punts al Caja Laboral. I aquí el Joan Carles, que amb aquest triple hi ha hagut falta, jo crec que sí, bastant clara. Igualava una mica més el partit i es podia ficar ara a 1 si anotava aquest tir lliure. No la nota, cosa estranya aquí en Joan Carles. Ja ve a rebre aquí Marcelinho Huertas. Puja la pilota al base brasiler. Defensat per Ricky Rubio. I ara veiem aquí fer el carretó a Brad Oleson. Després a posteriori jugador de Barça. Falla... Sí. Oh! Ha fallat també Splitter Oliajo, crec que era el rebot. Ricky Rubio busca la penetració. Troba! Era aquest Norris? Morris? Sí, Terrence Morris. Terrence Morris, l'home tranquil. Anota i empata el marcador a falta de 30 segons. Dusko Ivanovic, que aquí encara no portava aquella cubeta. Que ara porta que li queda fatal. No li queda gaire bé. I nois, aquí... És estrany, perquè tenia una coronilla aquí, també. Exacte, quedava molt raro. Aquí a falta de 30 segons, nois, com ho veieu? Va, venim per darrere el Barça, amb l'energia aquesta que portaven. Jo continuo dient, aquí no es podia escapar el partit. Jo recordo, estava veient-ho per la tele i era el Barça s'emporta aquest partit i anirem a un quart partit mínim. Aquí, tio, Ricky Rubio... Fa 12 anys, això, i ja era elit del bàsquet europeu, saps? És que... És brutal. Sí. Perquè quina temporada és, això? 2010. Va ser... Bueno, fa 12 anys, una passada. Bola per Marcelinho. 8 segons de possessió. Atenció, rep el bloc de Splitter. Marcelinho se va per l'esquerra. Troba-li a Juan! Hi ha hagut un tap aquí. Hi ha hagut un tap. La gent reclama. La gent reclama aquí canasta, tap il·legal. No. Veurem la repetició. Tapa espectacular. Sí. De Terrence Morris. Tapa espectacular. Veurem aquí la repetició perquè aquí hi ha la primera polèmica del partit. A veure si ensenyen la repetició. I nois, dieu què em penseu. La gent demana en bàsquet, eh? Aquí la... Estat legal.
La gent de Baskonia. I aquí ve la repetició. Sale Valiahu. No, és que penseu. Molt al límit, quasi bé començava a baixar la bola ja, molt al límit. Jo crec que inclús... Jo crec que encara està posant. Estava ja molt frenada, Estava la bola estava ja molt frenada. Sí. Veiem aquí que els àrbitres donaven com a tap legal i, per tant, ens anava a la pròrroga. Guanyava Baskonia de 2. Aquí veiem una jugada increïble de Splitter. Que bo que era, Sí, era molt bo. A Europa era molt bo, molt bo. Home, la NBA va tenir problemes amb les sessions, però al final, en el tau primer i després en Caja Laboral, era increïble. Sí, sí, sí. Atenció, Morris. Perquè ara queda Morris i Barat, i amb la seva esquerra anota 2 punts més, s'acosta el Barça a 2 punts, a falta de 2.55, torna a ser pilota per Marcelinho, que és el mateix que ha dit amb Ricky Rubio. Han passat 12 anys, sí. I aquí està encara fotent guerra, el tio, el cabron. Sí, però clar, a nivells molt diferents, Sí, sí, això està clar, això està clar. Ja, però igualment ho ha fet molt bé, Marcelinho. També va anar a NBA i tot amb els Lakers, recordem. Triple, aquí hi ha una pota i és falta de Brad Oleson sobre Joan Carles Navarro. Té pinta que seran 2 tirs lliures per l'escorta català. Brad Oleson no ho acaba de veure molt clar. Ha anotat Navarro els 2 tirs lliures i ara és bola per Marcelinho Huertas, que de nou intentarà avançar el seu equip. És ara San Emeterio, que de moment no ha fet res. Bola per Brad Oleson, intenta llançar, molt bona defensa, Liore Liahu, perd la pilota. Bola per Ricky Rubio, atenció al Barça, nota! I per si veiem el Barça per davant. Sí, Sí. 11 punts. Com ha costat. Que ja no m'agrada tant, això. Ja. Vacile, mare, que xulo, ara és quan el Barça es fota per davant. Que també tirava un huevo i era boníssim. És que l'equip del Barça, tio, o sigui, era top. Top, Europa, o sigui, total, sí. Inigualable, O sigui, no hi havia cap noia, tipus Jordi Trias o Roger Grimau o alguna cosa així. Hi havia Jordi Trias, però era molt bo llavors també, vull dir que inclús així. Home, va ser MVP d'una copa i tot, per això. Parcial de 6-0 del Barça i bola per al conjunt català. És Vasile que busca la internada per l'esquerra, juguen i troben ràpid a Ricky Rubio, que anota el triple! Déu meu, se'n va de 5 al Barça, falta d'un minut i mig, quan semblava que l'eliminatòria la podia guanyar la Caja Laboral en el quart període. I ara les coses estan en contra del conjunt basc. És Teletovic que troba l'espai, Teletovic en l'aire, triple! Un altre que tampoc era manco, Sí, a Teletovic jo li recordo molts triples, però a Ricky Rubio me'n recordo que abans deien que tenia molt mal tiro, que li costava molt i que ja l'ha enxufat molt bé. Correcte, va ser amb el temps que van a guanyar en certa regularitat. Aquí era una cosa el que tio, tampoc és que hagi sigut una mecànica gaire... d'aquestes que s'ensenyarien. Però Lorbeck, sí, per sort pel Barça va entrar aquell triple. Canasta típica de l'Orbeck treballant-se al poste baix. I contra la Teo Splitter, que no és fàcil. Vola ara per Teletovic, que rebrà per intentar llançar en seguida, però rep la falta de Ricard Rubio. I seran, sembla ser, tirs lliures. No. Tercera falta d'equip. Es queixa Ricky Rubio. No, han sigut tirs lliures al final. Anota un dels dos, crec, Teletovic. O els dos. No, un, perquè anaven de 4. Crec que el segon. I estan a 3 a falta de 40 segons. Jo us haig de reconèixer que ja estava celebrant el títol del Barça en aquella època. Jo estava de viatge de final de curs Andalusia. Digues, Adri. Anava a dir celebrant el títol, però si ja tot just el tercer partit i anaven 0-2. Ja m'has entès, vull dir, que a partir d'aquí ja remuntaríem, home. Atenció, bola per Marcelinho. Perden de 3, pròrroga, 18 segons per acabar. Una sola possessió. Atenció, Teletovic, busca l'internada. Cistella fàcil. Temps mort. Triple, no? Sí, aquí jo també hagués intentat un triple, però suposo que han volgut parar el crono ràpid. Home, aquí la clau era ara fer una falta, esperar que el Barça faci els tirs lliures i anar després a ficar-la. Jo aquest partit l'estava veient a Andalusia, viatge de final de curs. Em sembla que teníem 18 anys i tothom anava amb el Barça. Tothom ja celebrava la victòria. Va ser brutal el que va passar. Bueno, ara ho veureu. Ricky Rubio. Sacarà. Bola pel Barça. 9 segons. Rep la falta Vasile. M'he avançat. La rebotada.
I aquí ja és el que pensàvem tots els culers. Bueno, Basile, que no falla mai tirs lliures, fàcil pel Barça. Sí, eh? L'han triat aposta a ell, a més, perquè tirs lliures. I ara Víctor Sada per defensar. Sí. O sigui, tot en teoria controlat. I Basile, que només ha de fer el més senzill. El que se suposa que li paguen per fer. Sempre. Tirar tirs lliures i fer-los. Ah, no, el segon. Bé. El primer, perdó. Vale. El primer, de moment, com tots esperàvem. Sí, sí. Molta atenció, vale? Els vídeos són en silenci, però us puc assegurar que el camp també estava en silenci. Atenció, Basile, el segon. Falla! Bola per San Emeterio. Atenció, puja ràpid. Assistent de defensa. San Emeterio. Canasta! I dos més on! Sèrio? No, quina passada! Demana calma, San Emeterio, perquè s'ha de notar el tir lliure. Però... Bueno, però almenys forces la segona pròrroga, saps? Ahí estamos. Com a mínim. Has passat ja de perdre el partit a forçar la segona pròrroga. Increïble. I ara, nois, la sensació de que si anotes un tir lliure, guanyes la lliga. Que a les teves mans, en un llançament, està guanyar una lliga contra un dels millors equips que hi ha hagut mai a Europa. Mira San Emeterio. Està més blanc de l'habitual. O sigui, estava tothom a l'habitació callat. San Emeterio vota. San Emeterio s'ho pensa. Llença. Anota! Oh! Atenció, perquè no s'acaba el partit. Basile! Sí, aquí, ojo, eh? Està a punt d'entrar. Bueno, això no ho va veure ningú. Ha guanyat el Caja Laboral! Des de fons es deia Juan Carlos Navarro una mica enfadat. Aquí el tenim. Li dona les felicitacions aquí a Dusko Ivanovic. Brutal! Brutal, noi! És que veia liada, no? Sí, eh? Vaya liada, tenia els tirs lliures, Basile per marxar de 3, falla, i després a la contra encara li fan una falta en San Emeterio que permet guanyar el partit. No sé, jo crec que el Barça o sigui, és una cagada monumental del Barça, no? Sí. Correcte. I tu, Sergi, què penses? El vídeo que no m'ho recordar. Sí. No m'agrada que portis aquest vídeo. A veure, tio, ens has posat com 87.000 colorades al llarg de tota la temporada. I jo crec que per acabar tocava fer una que no és a favor del Barça. I més aquesta que és tan mítica, tan, tan mítica. Però bueno. Aquí jo recordo, ara veient la repetició, de cagar-me en tota la família del Basile. O sigui, fas el que vive, doncs deixes passar. Vull dir, supera fàcil el San Emeterio. Que bueno. Rebé, perquè sobretot el Barça, després del temporadón que va fer, hagués estat bé acabar amb el títol de Lliga. I un 3-0, molt injust per la temporada del Barça. I però la falta de Terrence Morris també, una mica, com falta tan poc temps, tio, que faci la canasta, vas a la pròrroga, sí. Saps? No te la juguis. Però bueno, en tot cas, per mi, un dels millors moments que he vist mai a la Lliga ACB, i m'alegro sí, moltíssim que sigui un dels que vagi acabant la temporada, i res, doncs, m'alegro molt que us hagi agradat, nois, i res, tancarem com diem sempre, abans però... No us oblideu de donar molts claps, molts likes, molts tot el que vulgueu. Aquí estem molt agraïts per tot el que feu. I ara sí, tanquem com fem sempre. Bon dia, bona tarda i bona nit. Ens veiem al proper partit. Al proper partit. Adéu.